Mireu, aquesta safata de forn, hi he posat aigua a sota, i això ho posaré a la part de baix del forn, perquè ens interessa per aquesta recepta doncs, que hi hagi vapor. Faig una cosa una mica diferent. No són ni cargols, ni bacallà, ni tan sols sardines. Faig carbassons a la llauna. Brou de carn, un pot i a reduir. Necessitem que ens faci... que ens cobreixi, és a dir, que ens vagi fent tota la gelatina. Per tant, n'ha de reduir bastant. Ben bé, s'ha de reduir una tercera part. I aquí tinc els carbassons que necessitem per fer carbassó a la llauna. Ja són nets. El que hem de procurar amb el carbassó, a part que sigui bonic, que estigui ferm i tot això, és que siguin tots de la mateixa mida. Si no, tindríem coccions diferents i hauríem de treure, posar, treure, posar. Tallarem just pel mig. I un cop ho tinc així, faré una mena de talls aquí perquè ens hi entri després totes les espècies i tot el que li posarem. O sigui, anem fent aquests tallets. I després així del revés, sense foradar massa, i una mica com sigui. Jo he posat aquest brou, que és el que m'havia sobrat, però si vosaltres teniu un altre tipus de brou, doncs li podeu posar, sigui de verdures, o de peix, o de pollastre. Com més gelatina ens faci... Ui, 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 que la lio. Vas una mica, ara. Sempre ha de ser en pots alts, perquè si puja et dona temps de venir a mirar i així no et vessa. Però si és un brou... de carn, té molta més gelatina. Si fos, per exemple, un brou de... fet amb el cap del bacallà salat, que també agafa molta gelatina, doncs també ens serviria, perquè ens interessa que després, quan ho posem en el forn, això ens ho cobreixi, ens faci com aquesta mena de glacejat. I això ens ho farà aquest tipus de brou. Posem la paella, una mica d'oli, no gaire, i ara aquí tirem un pols de sal. Anem afegint aquí. Comencem per aquesta banda i el que anem a fer és segellar. Perquè així ens quedarà tota l'humitat a dins. Fins que surtin tots els sucres, ens fa aquella pel·liculeta de sucres. Així. Al final, el que he hagut de fer ha sigut fer-los amb dues tongades, perquè... ja m'ho han dit, eh? No, no cabran tots. I jo, sí! Que no has carregat mai furgonetes, tu? Doncs no. Aquesta, giro. Això tombat, mireu, i aquí tinc la llauna, això que he dit que faríem amb... és tan nova i tan maca, després ja no ho queden tant, eh? Això és que feia coses a la llauna... fa català. Si, per exemple, agafes i dius, farem un pollastre a la cocot, dius, coi, això deu ser una cosa com molt refinada. Però si dius, farem un pollastre a la llauna, coi, ja, saps? Sembla com més fàcil tot. Vinga, anem posant i vaig continuant. I continuo. Mentrestant ja vaig agafant els alls. I depèn de la mida, eh? 3 o 4 o 5 grans d'all, els tallarem molt petits. Per tallar-los petits, el que faig primer és treure tota la pell. Així, esclafant, és més fàcil després de treure. Trec aquesta part d'aquí i després laminem. Faig bastonets. I després fem quadradets ben petits. Ha de ser molt, molt, molt menut. Petit, ja ho tinc. I ara ens dedicarem a arrebossar tot això d'aquí. Ara encara en cremaré una mica, però posem l'all per aquí.
amb cremum. Ja sento l'olor més dolça, o sigui que els vaig a treure d'aquí. Aquí. Una mica més i se'n passen. S'han quedat una mica més fets, sobretot aquí al mig. I vaig fent els altres, mentrestant, que no cremen tant. Aprofito tot aquest all una mica, la posem per sobre. I ara aquí, hi tiraré pebre d'aquest vermell, fumat, del que no pica, eh? Aquest és agredolç. Tiraré així una mica per sobre. Romaní no ens passem gaire perquè domina molt, deixa anar molts olis, molt aroma. La farigola. Tirarem per aquí sobre. Això ja ho tinc. I ara aquí el brou, que baixi. I ara, perquè és molt calent, per això cada vegada anirà agafant més densitat. Després, quan ho traiem, només que es deixi temperar una mica, ens quedarà doncs com si li fes una pel·lícula de gelatina per sobre. Això una mica és tractar allò que moltes vegades acompanya en un plat, com si fos una guarnició, doncs que acabi sent part protagonista. I això pot ser amb aquest brou, però com us dic, pot ser amb un brou de verdures o de pollastre. Poso aquest de carn. Vinga. I això ho portarem al forn. En 8 minuts n'hi ha prou. Això ja ens ho menjaríem, eh? Mireu quin aspecte. Oh, i fa una bona olor. I ara aquí agafaré un glaçó. Amb un faig, però necessito que aquest arrebossat que fem és una mena de tempura, doncs estigui ben freda. Així aconseguirem que se'ns infli bé, que sigui, bé, que tingui tot el que ha de tenir. Comencem agafant farina normal. Necessito 125 grams. I el fred el que fa és que se'ns infli més, ens queda molt més cruixent. 124. 125. I afegirem el llevat, aquest químic en pols, un sobre i un quinto. Tot cap dins. Anem remenant. Mica en mica això es va dissolent i, a més, el llevat comença a actuar. També actua amb la mateixa cervesa. I al anar remenant també aconseguint que es vagi refredant, que no tingui grumolls i que vagi agafant tota la textura sense aquests grumolls i, a més, que es vagi com inflant. Ja ho veureu, és un moment. Ja ho tenim desfet. Si el glaçó és molt gran, després us acaba quedant molt líquid, doncs simplement hi afegiu una mica més de farina i ja estarà. El que és important és que tingui aquesta textura com de crema, que no us quedi més líquid que això. Poso raig d'oli, posarem a fregir. Que sí que és important, si fos molt gran, per exemple, és un glaçó d'aquests que fan 80 grams, doncs gairebé hi hauríem d'afegir uns 40 grams més de farina, si no et quedaria poc temps. I ara, un cop ho tenim així, agafem la flor, l'anem sucant amb cura i traient tot l'excés després també de la tempura. Jo deixaré la mica aquesta d'aquí, per posar al final, veieu, va caient, i que ens assegurem que això estigui ben calent. Com assegurar-nos que això és ben calent? Doncs així. Encara no. Comença a inflar, veieu com s'infla? Aviam ara aquesta altra mica. Aquí ja comença a ballar una mica més. Sembla que ja podrem fregir. Suquem la flor. I cap dins. Cap giro. Són tan grans que millor les vaig fent així d'una amb una. I preparo, mentrestant, una safata. Aquesta mateix.
Vaig xocant aquí. Està bé quan podem aprofitar els productes quan són en el seu punt de temporada ideal. Aquest és el cas ara del carbassó. Ens n'hem d'aprofitar, perquè són aquests petits luxes que ens duren poquet. Aquestes flors també es poden farcir i després es fa la mateixa tempura i es fregeixen. Però després hauria de ser molt més quantitat d'oli, poder-la submergir. Deixo l'altra. Ara ja m'esquitxo. Això és una mica com aquelles borraines que vam fer, o fins i tot les fulles de sàlvia, que també les hem arrebossat i les hem fregit. Vull dir que si no tenim les flors de carbassó, tenim d'altres opcions. El que també queda molt bé són les mateixes endívies o els cabdells d'enciam. Amb això també es pot fer. Va, som-hi. Hem passat aquests 8 minuts. Aquí. Oh! Fixeu-vos quina meravella. Agafarem un parell, un olor entre l'all, el pebre, el brou... El que em cremo, tot és meravellós. Aquí, aquests. Posarem una mica de suc. Si puc, s'ha anat evaporant, també. I aquí a les flors, el que sí que li he de fer és salar-les una mica, perquè a la tempura hi hem posat sal, però sí, encara li dona aquella mica més. La cruixent hi posaré una floreta per aquí al mig, mira, i l'altra, que és més petita, aquí, mira, així ho posa. Una mica d'alfàbrega. Aquesta no està molt maca, però igualment està molt bona. Vinga, tot cap dins. I aquí, mireu, oh, quina meravella, aquest pebre d'aquí. Aquest pebre que té aquesta mena de cueta, això és el pebre salvatge de Madagascar, és molt aromàtic, és molt intens, i a la vegada és com si fos molt balsàmic, o sigui, a la que el menges, t'omple molt la boca. No tenia un morter més petit, faré aquest d'aquí, pico així una mica. Poso aquí. Tiro aquí sobre de les flors, del carbassó. I ja ho teniu. Avui ho farem amb els dits, perquè tinc ganes de menjar això tan cruixent. Brutal. Brutal.